endavant! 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 Així reben els visitants a Cap de Pere. Avui acull la darrera jornada del seu mercat medieval, que enguany arriba a la 18a edició. Oficis, artesania, tot ambientat a l'època medieval en un mercat en molt bona acollida per part de residents i de veïnats d'altres pobles de Mallorca, també turistes. Manel Ferrera, bon dia. Quina afluència de visitants has trobat avui? Bon dia, Anna, bon dia a tothom, i de molta afluència de públic, i no només avui, com podeu veure darrere, sinó en tot el cap de setmana, des de divendres que va començar fins diumenge vespre, avui que acabarà, passaran 50.000 persones per Cap de Pere, això, perquè us faceu una idea, són 5 vegades la població del municipi del Llevant. Aquesta festa es celebra des de l'any 2000 per celebrar la creació del poble de Cap de Pere i la construcció d'aquest castell, l'any 1300. Per aquí pel poble han tingut paradetes de tot tipus, artesanals, també gastronòmiques, mostres de cuina, tant de plats d'aquí, de Cap de Pere, com de tota Mallorca, i també passacarrers que van del poble cap al castell, castell cap al poble, i actuacions amb motius sempre medieval que han fet les delícies de grans i de majors. Com dèiem, una festa que cada any es consolida més i més, cada dia més espectadors, més visitants, i que és un orgull pels gavellins i també deixa molt satisfet a tots els visitants. Això en el poble és un benefici molt gran, perquè sempre està, no sé, ple de gent, la gent se mou molt, s'implica molt tota la gent del poble, i la gent de fora crec que passa molt de gust de venir a Cap de Pere. I toca una fira molt autèntica, on pot visitar moltes coses fetes a mà, i és un dia preciós per estar a la fira del mercat medieval. Aquest mercat, tot i no ser una festa tradicional de tota la vida, s'hi està convertint.